2-1, 2-1. Bé, en total, esperem que l'embranzida que donem ara serveixi per treure's del cap totes les tonteries que portem a sobre i posar-ne unes de noves que sempre aniran millor. Siguin tots vosaltres el sentiment de les persones que no paren de fer bolos, que no és el nostre cas, però que alguna vegada havíem tingut la idea
i titula Nómada. No me ha dado tiempo de prepararlo mejor. La següent cançó es diu El vestit i parla d'una dona que porta un vestit. L'estil de la seva roba dibuixada.